Em dic Roger. Em dic Rosui. Mercè Ventosa. Jo soc la Mergi. I jo soc la Irene. Des de P3, quan vaig començar l'escola. Des de P3. Jo en principi vaig entrar una mica, pues, per casualitat. No sabia ben bé què fer i bueno, vaig fer el curs. Després vaig fer les pràctiques en un casal d'estiu i em va agradar molt. Llavors ja porto més de 10 anys al món del lleure fent casals i estic supercontenta. M'agrada molt la feina que faig. Va haver-hi un motiu personal que em va empènyer molt a ficar-me a treballar al món del lleure i és que vaig veure de molt a prop el cas de dos nens, nenes, que van passar-ho molt malament a lo que era l'espai del migdia d'una escola. I vaig pensar que tenia que aportar el que fos perquè no tornés a passar coses similars com són nens que es troben marginats, que no els tracten prou bé i que no tenen l'ajuda necessària dels professionals que hi són. Els meus pares volen que aprengui a menjar bé. La meva experiència va començar de petita, als 6 anys, que vaig entrar a l'esplai d'aquí del meu poble, de Sant Just. I bueno, doncs vaig anar creixent a poc a poc fins que vaig arribar als 18 anys i un cop vaig arribar a aquesta edat vaig començar de monitora a l'esplai mateix. I d'alguna manera mai m'he deixat de relacionar amb el món del lleure, amb tema menjadors, també en un altre esplai de coordinadora pedagògica de dissabtes i fent extraescolars. És un espai on estàs a l'aire lliure, vas amb els amics, jugues, i estàs amb els monitors. Per mi el món del lleure és el temps que passem a l'aire lliure, jugant amb els monitors, amb els amics i passant-nos-ho bé. És una feina recíproca, no és només nosaltres que els donem amb ells, sinó que ells també ens donen a nosaltres. Jo he après a autocontrolar-me molt més des que estic amb els nens. I és això, a mi m'enriqueix molt i la faig justament per això, perquè m'omple. Per mi una de les coses més significatives que té la nostra feina al final és l'amor que ens dona. Vull dir, no? O sigui, una abraçada, les abraçades quan comença el curs i et tornen a veure, els moments de dir adéu quan te'n vas a les vacances de Nadal, d'estiu, del que sigui. O sigui, per mi això... Això és el més important. Per molt que ara hem dit que sí, que veiem que s'ha d'anar treballant amb ells, etc., però l'amor que et donen els nens i nenes és difícil comparar-ho amb qualsevol altre. Jo crec que per treballar amb aquesta feina has d'estimar. Sí. Sobretot, has d'estimar els nens. No sé si els de fora pensen el mateix, però jo crec que la feina que fem aquí és molt important. Des de, bueno, l'atenció que li fem als nens, bueno, fem moltes coses. Jo bàsicament la faig perquè m'agrada molt. M'agrada molt i ja no només pel que jo els pugui donar als nens, sinó pel que ells també em donen a mi. És una molt bona feina i que tothom fa el millor possible d'ells pues, per poder ajudar els nens. Feu tot el possible per ajudar-los a comportar-los. Al final som un pilar més, no?, com a educadors i persones referents que tenen els nens i nenes. I al final jo crec que hem d'anar una tant amb l'escola com amb les famílies, com els altres contextos socials que poden tenir aquests nens i nenes i per tant som importants i la feina que fem també ho és. Sí, perquè si no els nens no tindran educació. Quan estigui pues, estudiant o que sigui per aconseguir una feina, pues, jo veig bé estar de monitor en una escola doncs, pues, per estar bé amb els nens, passar-t'ho bé.